Vols comprar-te el teu primer pis però no tens suficients estalvis per pagar l'entrada? El préstec Emancipació de la Generalitat pot ser la clau definitiva per fer-ho realitat. Avui t'explico com funciona i què has de fer pas a pas. Però què és el préstec Emancipació? Doncs és un préstec de l'ICF, la banca pública de la Generalitat, que vol cobrir el 20% del valor de l'habitatge amb un màxim de 50.000 euros. El millor de tot és que és un préstec sense interessos i que has de començar a tornar un cop hagis pagat la hipoteca. En primer lloc, però, hauràs de comprovar si compleixes els requisits. Tenir entre 18 i 35 anys, estar empadronat o empadronada a Catalunya, que sigui el primer habitatge que compres per residir-hi de forma habitual, que els teus ingressos bruts anuals no superin l'IRSC multiplicat per 6,5 i no tenir deutes ni impagaments significatius. El segon pas és triar l'habitatge adequat. Abans de demanar el préstec hauràs de tenir-ne un d'identificat o reservat. Pot ser o bé d'obra nova o de segona mà, però ha de complir 3 requisits. Tenir cèdula d'habitabilitat, estar ubicat a Catalunya i que no sigui un habitatge protegit. I el tercer pas, preparar la documentació necessària. El DNI o NIE vigent, el certificat d'empadronament, la vida laboral i 3 darreres nòmines, la declaració de la renda, el certificat cadastral i l'informe de riscos del Banc d'Espanya. També hauràs de signar una declaració responsable. La sol·licitud es fa online des de l'espai client, la banca digital de l'ICF. Un cop completada, rebràs una resposta aproximadament en 15 dies hàbils. Si t'aproven el préstec Emancipació, hauràs de contactar amb un dels bancs adherits al programa de la Generalitat per demanar la hipoteca. La suma de tots els préstecs servirà per finançar la compra del teu primer habitatge. Aquest esdevindrà habitatge protegit de preu limitat, de manera que si el vols vendre, només ho podràs fer pel mateix preu pel qual el vas comprar, sumant-hi la inflació i el cost de determinades reformes. Informa't bé de les condicions, prepara tota la documentació i comença el teu camí cap a l'emancipació. Més informació a icf.cat.